Ens trobem al complex esportiu de la Mar Bella, on avui se celebra la segona jornada del tast atlètic del FEB, amb el suport de Mundo Deportivo i diferents col·laboradors de la casa. Nens i nenes de primer a sisè de primària de diferents escoles de la ciutat de Barcelona venen aquí a tastar les modalitats d'atletisme. S'han habilitat diferents activitats amb el suport d'alumnes de l'Exi Esport Ciate perquè nens i nenes puguin descobrir o aprofundir una miqueta en què és l'atletisme. La tercera i última jornada del tast atlètic del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona es tornarà a celebrar aquí, al complex de la Mar Bella, el pròxim dimecres, 3 de novembre.